estem aquí amb Curro Claret, dissenyador industrial, col·laborador amb la Fundació Arrels des del 2010. El projecte va iniciar-se el 2010 i va ser una mica com un experiment, una provatura. Hi havia aquesta peça metàl·lica, no? L'havia dissenyat per una convocatòria del Ministeri i llavors ens van donar una petita ajuda i amb això vam començar amb els taburets, no? Es tractava de facilitar com algú amb poques eines i sense l'ofici podia ser capaç de fer una peça d'ús, com un taburet. Soy Juan Carlos, soy el carpintero de aquí de la Truballa, de Arrels Fundació, y vamos a ver las piezas que elaboramos a través de materiales reciclados, recuperados. Aquí pasamos ahora por el almacén y, como decíamos, este es el espacio de recuperación de material. Y por aquí entramos en carpintería. Un pequeño despliegue de cómo hacemos este tipo de taburetes con materiales reciclados. Este material surgió de un vecino que estaba haciendo obras y estaba sacando mucha basura fuera. Al pasar, un compañero se dio cuenta y dijo: oye, que esto igual nos sirve. Y efectivamente, cogimos, lo limpiamos, lo cortamos, lo preparamos y ya tenemos un material base con el que, a través de estas succiones en forma de galleta, hacemos planchas de madera, como esta. Estas planchas de madera así se ven sencillas, le falta un poquito de vida, un poquito de color, así que decidimos jugar y añadir más piezas. Entonces, acabó siendo así, le dimos la vuelta, le añadimos piezas del medio, tiene un poco más de juego a través de las vetas y con esto ya tenemos un material base con el que, después de cortar y lijar, sacar piezas como esta. Estas piezas, a través de la pieza de unión de la pieza de Curro, conseguimos hacer taburetes como este. Es una pieza muy versátil que nos da unos ángulos muy definidos con los que, a través de esto, podemos hacer distintos montajes. De una forma muy sencilla podemos ver cómo con 4 tornillos hacemos un taburete. Tota aquesta col·lecció de mobiliari és sempre amb l'ajuda d'aquesta peça, no? Que és la que ens simplifica i ens resol la part mecànica més compromesa. Nosaltres som una empresa familiar que ens dediquem a lo que és l'administració de finques, lloguer, compra-venta, etc. Però sempre, ja des que el meu pare va començar, que ara ja està jubilat, hem tingut una mica també la voluntat, amb les nostres possibilitats, posar un petit gra de sorra a tornar una mica a la societat el que ens dona, no? També és una mica la cultura empresarial que tenim. Aleshores, hi ha una problemàtica que, evidentment, nosaltres sols no podrem arreglar, però que, com a mínim, si podem col·laborar amb una fundació com Arrels, que la coneix ja moltíssima gent i que porta molts anys treballant, ajudant o intentant ajudar la gent que, per desgràcia, que podria ser jo, tu o qualsevol altra persona, que té un problema, ha tingut un problema i s'ha acabat trobant al carrer sense mitjans, sense sostre, que jo crec que és una de les seguretats més importants que pot tenir un, de dir, ostres, que tinc un lloc on poder aixoplugar-me. Em sembla un repte del tot fonamental, com el conjunt de la societat i cada un en el segment o allà on estigui que pugui fer un pas en aquesta direcció des del seu coneixement, des de les seves habilitats, des de la seva activitat de negoci, com podem entre tots corregir, endreçar o per almenys participar en totes aquestes coses que no estan funcionant. Hacer un voluntariado en Arrels Fundació es una experiencia que rompe barreras. Amb un gest mesurat i amb un esforç mesurat podem fer moltíssimes coses.